En alguns casos, el professorat pot crear plantilles per ajudar-vos a començar a construir el vostre portafolis. Si fos el cas, només heu d'accedir a l'assignatura i localitzar l'enllaç que el vostre professor us ha compartit. Fem clic, enregistrem les credencials a la plataforma de portafolis, seleccionem el botó del portafolis que ens interessa importar, podem editar-ne el títol o canviar la configuració si ho creiem necessari, revisar les pàgines que el conformen i, si ens interessa, guardar-les, desar i, finalment, ja tindrem el portafolis importat a la nostra plataforma. Podem comprovar a l'apartat Crea que ja tenim la còpia de la col·lecció on podem treballar-hi.